que contribuyan al desarrollo y bienestar de todos. Es una fotografía de Alfón y de la fotografía. I avui continua aquesta relació entre la Diputació i Puigroda. I no podíem fer-ho d'una altra manera que rendir-li homenatge a on a bon segur a ell més convoi li faria que li rendiren, que és el seu poble. Per tant, jo crec que avui Tírig salda una deuda històrica i la Diputació està encantat i està encantat de poder col·laborar a saldar-la. Espero que ho disfruteu molt i que aquest museu sigui un motiu per a que molta gent vingui a visitar-vos, però també, per què no, per a que tots els tirijans i tirijanes sentiu un poquet més d'orgull de ser d'este poble. Enhorabona a tots. Que és com tot el que hi ha en este poble, no? Tot és xicotet, sense moltes coses grans, però al final jo crec que ha quedat un museu molt bonic i que és una representació molt digna del que va ser el fill més il·lustre d'aquesta vila, com diu la placa, a la casa que va néixer.